Totes aquestes polítiques d'ajustament estructural que imposaven la introducció d'empreses privades, molt més tard, diferents investigadors, diferents universitats, inclús els propis organismes que ho impulsaven, com el BID i com el Banc Mundial, han afirmat que la privatització no funciona i que no ha solucionat els problemes socials i econòmics que els països tenien. I molt en concret no han tingut la capacitat d'invertir que havien promès. Per tant, són fal·làcies, però encara avui dia imperen. A Catalunya, a Espanya, veiem que davant dels debats de recuperar la gestió dels serveis públics, molt sovint encara impera aquest mantra de que la inversió privada és fresca, és molt més elevada de la que tenen els estats, i al final les dades, les experiències empíriques ens demostren que això no és així. La privatització ha fallat, ha sigut un fracàs a Amèrica Llatina, també ho ha sigut a Espanya, a Catalunya i arreu del món. I per tant, avui dia ens trobem que l'evidència ens diu que aquest model no funciona, però evidentment hi ha molts interessos al darrere que són els que els perpetuen.